Bàsicament, les retallades han afectat en el que és les plantilles dels centres, tant plantilles de professorat com plantilles de serveis educatius, que és tot aquell professorat de suport i també psicopedagogs i bueno, serveis educatius. No? Bé, a més està afectant també en el que són les despeses de funcionament del centre, en un augment de la jornada lectiva del professorat, que a tothom se li ha augmentat una hora lectiva, en la retallada de la sisena hora, que estava instaurada en tots els centres educatius i ara només ha quedat en uns quants, i s'ha volgut substituir per un servei individual, bueno, que no té res a veure amb el que significava la sisena hora, tant per d'atenció a l'alumnat com d'integració de professorat en les plantilles. Bé, i jo diria que també està afectant en el que són les condicions laborals del professorat, que cada vegada treballa amb més pressió. Això vol dir que treballa amb més alumnat a les aules. Les aules ja fa temps que estan massificades, doncs ara encara més, amb menys possibilitats de desdoblaments, amb menys possibilitats de desdoblaments i, per tant, de més atenció a la diversitat. Jo crec que estem posant en perill el sistema educatiu públic, que ha de ser aquell que garanteix la igualtat d'oportunitats per tothom. Estem davant de, a veure, una retallada a l'educació i a la sanitat, no sé, fa pensar doncs, que realment aquest govern no aposta per al sistema públic, perquè de diners n'hi ha, el que passa que hem de veure on se posen, no, els diners, i si s'aposta per anar degradant a l'escola pública entrarem allà en una fase de mercantilització que el que fa només és afavorir doncs, que els serveis es privatitzin. Amb la sisena hora ha passat doncs, que de passar a ser, de ser un servei universal en què estava tots els centres de primària per tot l'alumnat, s'ha doncs, anul·lat en la major part dels centres i s'ha deixat en uns determinats centres que s'ha considerat que allà feia falta. No? Amb la qual cosa ara tenim un sistema dividit, amb uns centres que tenen sisena hora, amb uns altres que no, i amb uns centres concertats que continuen tinguent la sisena hora, tot s'ha de dir a base de que paguin, de que la paguin les famílies. Tenim un sistema segregat, jo diria segregat, segregacionista, que el que fa és que les concertades es poden permetre el luxe de seleccionar l'alumnat i en canvi la pública no. A la pública s'hi concentra doncs, tot l'alumnat amb problemàtica socioeconòmica, i llavors ja també veiem els resultats, no? Aquesta setmana ha sortit els resultats de l'informe PISA, bueno, ja ha sortit l'anàlisi d'aquests resultats, i ens estan demostrant que allà on se concentra doncs, la població amb més marginació i amb menys nivell socioeconòmic, allà és on es concentra el fracàs escolar. I jo crec que això com a país ens hauríem de fer-ho mirar i posar-hi remei. Posar normes, tornar a organitzar el sistema per acabar amb aquesta dualitat i per acabar amb aquesta segregació que en aquests moments tenim. Dos retalles!